Bona nit, moltes gràcies. Estic llegint aquí i he estat mirant la nutrida representació d'aquests 21 anys de Fòrum 10 i, francament, no sé si estaré a l'alçada. Perdoneu-me si no estic a l'alçada dels que m'han precedit i els que vindran després. Faré el que podré. He tingut una alegria molt gran només arribar a prendre un cafè amb llet aquí al bar i m'he trobat amb 5 gàbies amb 5 caderneres. Aquests sí que són els ocells que no traeixen mai. La gàbia de la tele és una altra història. Hi ha un altre tipus de bestioles. Hi ha un tipus d'ocell, d'ocellot, moltes vegades, que ja ha perdut la capacitat de volar, que ja només esgarrapa, pica, borina per allà dintre, viuen a dintre de la gàbia amb la porta oberta, una cosa absolutament insòlita en el món de l'ornitologia. Els que coneixeu bé el món del pinçà, del pit roig, del passerell, de la cadernera, sabeu que per més que els cuideu, per més que els hi canvieu la bevedora, els hi poseu l'escaiola i els tingueu cuidadets, a la que els hi obriu la gàbia, els hi obriu la porta, surten pitant. Els ocellots de la tele, no. Amb la porta oberta i no volen sortir d'allà. Es queden allà dintre, gatejant, esgarrapant, etcètera, etcètera. Bé, moltes gràcies per convidar-me. Com va dir un cèlebre comunicador, hi ha tres coses importants a Catalunya: la Moreneta, el Barça i el Fòrum 10. De manera que estic molt honrat. Només volia donar unes pinzellades després de que fa 20 anys jo, com ha dit l'estimat company, jo he tocat moltes tecles en el món de la comunicació. Quan vaig acabar la carrera de periodisme, que llavors encara no existien les facultats de periodisme, ho fèiem a les escoles de periodisme, hi havia una escola aquí, una escola a Navarra i una altra a Madrid. Jo soc de l'Escola de Periodisme de Barcelona, doncs, i em vaig començar a guanyar la vida fent tot tipus de feines, des de corresponsal a Estats Units, a Chicago, després al sud d'Amèrica del Nord, a Mèxic. Em vaig dedicar molt temps també a l'observació del fenomen teatral. Vaig portar durant 5 anys l'entrevista diària a La Vanguardia, la qual cosa em va permetre conèixer una persona diferent i interessant, a més, cada dia, etcètera, etcètera, fins que vaig aterrar en el món. Vaig muntar un diari a Madrid, després d'haver treballat 2 anys a Hamburg, a Alemanya, amb el grup Axel Springer Verlag, que són els que editen el diari de més venda encara avui en dia a tota Europa, que és el Bild, i vaig muntar un diari a Madrid, que no va anar bé, que va durar 3 o 4 mesos, no va funcionar. A mi em va servir molt per aprendre l'ofici, sobretot el que està fora de les redaccions, muntatge de rotatives, distribució de diari, etcètera, tot aquest món que és apassionant. I finalment, es van trobar en el periòdico que ningú volia fer la crítica de televisió. I l'Antonio Franco, gran amic i deixeble del Josep Pernau, jo també em sento un deixeble, ell sí que era un mestre, el Pernau, no jo. I l'Antonio Franco em va dir: home, diu, et voldries dedicar a fer els comentaris, tu que has fet tant temps analista de teatre, entès que tot això, com deia el Shakespeare, és el gran teatre del món, doncs la vida és un teatre, la tele és més teatre que mai. Diu, per què no et dediques al comentari, a l'anàlisi, a la crítica de televisió? Dic, sí, home, i tant, no ho vol fer ningú. Dic, ja ho faré jo. Vaig començar l'any 93. I a partir d'aquests apunts meus en el periòdico, doncs, curiosament, va néixer un programa de televisió. Va néixer Telemonegal, a Barcelona Televisió, ara fa 9 anys, a través de la columna meva, que ja portava 10 o 12 anys fent la columna diària, no? A part de les meves intervencions de ràdio, i dir, bueno, com és que treballes? No, és... A veure, l'ofici de periodista
És un tipus d'ofici que t'has d'anar treballant a les pistes que et dona la professió. I avui les pistes que tenim els periodistes són premsa, ràdio i televisió, bàsicament, no? I jo treballo les tres pistes. L'única cosa que he tingut sempre clara i que he intentat seguir, no sé si ho he aconseguit, és a cada una de les pistes, primer no transformar-me en un home orquestra, és a dir, no fer a la ràdio tocar un solo de clarinet i a la tele tocar el piano i a la premsa doncs, tocar a la bateria, com fa el Duran Lleida, l'estimable Duran Lleida. No? Jo no sóc un home orquestra, jo a cada una de les pistes faig el mateix número. És a dir, em dedico a observar el món de la televisió, tant en premsa com en ràdio com en televisió. Estem en un moment, i aquest era l'objecte de la meva trobada, el que m'interessa d'aquesta trobada amb vosaltres, estem en un moment on l'estat de bancarrota de l'estat espanyol, pràcticament estem en bancarrota, en fallida absoluta, el retall de les prestacions sanitàries, educatives, això ens provoca en els ciutadans, ens pot provocar doncs, una tendència a seguir aquest discurs que alguns, molt perversament, estan ara intentant que qualli. No? El discurs de, bé, per què hem d'estar pagant una televisió pública? Per què aquest gasto, per exemple, de TV3, de totes les televisions públiques que hi ha avui, públiques vull dir que són les televisions que paga el poble. No? Jo crec que això és un sentiment que pot quallar, sobretot en una societat empobrida, on no arribem a final de mes, o molta gent no arriba a final de mes, on veu un vídeo i diu, bueno, per què hem d'estar pagant la tele, no? I sobretot la tele, moltes vegades la tele que tenim, que per això més val no pagar, francament. Aquest és un discurs molt pervers, que us vull dir que és molt perillós, perquè si eliminem el concepte de televisió pública i anem només al concepte de televisió privada, al concepte de televisió que es guanya la vida només amb paràmetres econòmics, seguirem el camí que també alguns volen amb el tema de la sanitat, i és acabar amb la sanitat pública i anar a la sanitat privada. Una televisió pública es caracteritza, encara avui, sortosament, es caracteritza perquè el seu radi d'acció no consisteix només en pagar-los un taxi amb uns redactors o amb uns reporters fins a la finca del Jesulín d'Ubrique, Ambiciones, o fins a la finca de la senyora Pantoja, mi cantora. Aquests són els viatges que paga avui la màxima despesa que fan les televisions privades, és això. Avui a la televisió pública, per exemple, la televisió espanyola, per no caure en localismes d'aquí, nostres, a la televisió espanyola encara tenim un Vicente Romero que dona la volta al món i ens ensenya, però no dona la volta al món com la donen les privades. Per exemple, l'altre dia el programa aquest que van estrenar a la cadena 4, que és de Telecinco, que ja l'ha comprat Telecinco. Aquest programa, no sé si l'heu vist, que se'n diu Vides de Lujo, i que li han pagat 15 dies a la Carmen Martínez Bordiu, a Las Vegas. No sé si algú ha vist aquest programa. És realment feridor veure amb una senyora, no perquè sigui la neta del dictador, cap net és responsable de les barbaritats que hagi pogut cometre el seu avi. Això d'entrada. Però és realment feridor veure com una senyora que ha vingut en aquest món a passar l'estiu, que és el que ha fet la senyora Carmen Martínez Bordiu, que no ha treballat mai, que és més manta que les mantes, i molt bé, allà ella. Però que hi hagi un canal de televisió que ens la restregui pels morros, ara en aquests moments de crisi, allà a Las Vegas, destapant ampolles de Dom Perignon de 17.000 dòlars, ampolla de 17 litros, edició especial de Las Vegas,
anant allà amb jacuzzis i amb Ferraris i, amb... I dius, bé, aquest és el concepte de televisió, sí, aquest és el concepte de televisió privada, que no tenen cap tipus de compromís amb el que significa ficar-se a les cases de la gent i no tenen cap tipus d'ètica ni d'estètica amb això que en diem la responsabilitat del comunicador. La televisió pública encara té rutiers com pot ser doncs, aquest que us dic, en Vicente Romero, o els que té TV3 distribuïts per diferents punts del món, doncs l'Albert Telfa a Israel, o l'Antoni Bassas a Washington, a on ens donen, a on ens donen, des de casa, premem el botó, i tenim en 20 minuts, això que en diem el Telenotícies o el Telediario, tenim una visió del que passa al món. Una visió que encara avui, en les televisions públiques, està feta amb poca trampa. Per exemple, un dato concret, que l'altre dia, abans ho parlàvem a la ràdio, no? Exercici d'informatius comparats. Com ha tocat la televisió pública i la televisió privada el fet de la dimissió del senyor Berlusconi a Itàlia? Aquest que li diuen il cavaliere, sua emitenza.